Bé, bona tarda. Anem a l'última. Avui anem amb més contemporània. Val? I farem, a veure si em dóna temps, si em dóna a fer el repàs que vull fer. Us explico què vull fer i unes conclusions del que m'agradaria haver compartit amb vosaltres. Que si deies organitzadors, jo tenia un munt de material i després veig que és que se me passa molt ràpid. No? Bueno, volia fer tres coses avui, anar-me'n a la contemporània i a les aplicacions. I a les aplicacions que avui el concepte de llibertat ens obliga a tenir clares per afrontar les respostes a aquests grans reptes. En concret, breument faré referència a Isaiah Berlin i el llibre que us recomano, dos conceptes sobre la llibertat. El podeu trobar també en Aliança Editorial, en quatre ensaios sobre la llibertat, però dos conceptes de llibertat, Isaiah Berlin i Philippe Petit, la llibertat republicana. També faré una miqueta de referència a Zizek, sis lliçons sobre la violència. I de seguida, el tercer punt, me dedicaré a aplicacions, que és on més me vull aturar. En concret, a tres aplicacions. La primera, perquè s'acaba d'aprovar la despenalització de l'eutanàsia i del suïcidi assistit, i sempre recomano que ens agafi pensats i organitzats, i crec que val la pena d'entendre la gran qüestió de Camus. Albert Camus, ell va dir que el suïcidi era la gran pregunta de l'ètica i el suïcidi és la gran metàfora de la llibertat. Perquè és abdicar o no del ser-hi aquí per a, i per tant de viure. La segona aplicació té a veure amb els algoritmes i lliga molt amb el que hauré explicat de la llibertat com a no dominació de Philippe Petit i precisament té a veure amb totes les qüestions d'intel·ligència artificial i totes aquestes noves formes de control social que consentim voluntàriament per tal de passar pantalla o passar fronteres. No? I la tercera, tractaré el tema del transhumanisme, amb el seu lema del from chance to choice, de la sort o l'oportunitat a la llibertat, perquè té a veure tot això amb la llibertat. Com veieu, la problemàtica de la llibertat acampa a tot arreu. Segons tinguem resolta la qüestió de com la entenem i com l'exercim, aquestes tres aplicacions se trobaran més o menys ben resoltes. Abans, però, vaig a fer referència a una interessantíssima pregunta que va fer la setmana passada la Laura Rico, a la que saludo com a bona exalumna de facultat. Laura ens fa la següent pregunta, que està molt ben formulada i la llegeixo tal qual. Podria ser que el protagonisme que avui en dia té el sentiment, i diu l'anècdota de les nenes de 6 anys, le han herido tus palabras, recordeu? Podria ser que el protagonisme que avui en dia té el sentiment, anècdota de les nenes de 6 anys, i cert abandonament de la raó, motius racionals, és el que explica aquesta reivindicació de dret em fa sentir lliure, perdó, em fa sentir bé, però rebutgem el deure. No em fa sentir bé, m'angoixa i em responsabilitza. I per això es reivindica la llibertat no només com a dret, però es rebutgen els límits, el que m'obliga, i la llibertat com a deure. Se'ns ha obert una polaritat, vull i no vull ser lliure, basada en el com em fa sentir, dret, deure, seguretat, límit, privat, públic, etc., que no sabem resoldre. En aquestes preguntes jo crec que està enfocant molt bé la qüestió de la llibertat contemporània. O sigui, ens quedem amb la noció que ens agrada i, per tant, el dret, però la creu, per seguir amb tota la metàfora, ha tocat Setmana Santa, la creu no la volem i la moneda té cara i creu. I al voler quedar-se només amb la cara, perdem la moneda, perquè no té validesa la moneda. No és autèntica la moneda, sinó té la integritat de la llibertat. Insisteixo, no volem per res del món renunciar
a la gran aportació del concepte d'autonomia que fan seves Kant i Mill i Foucault i cap filòsof contemporani s'atreveria a dir que renunciem a ella, però oblidem que el sapere aude, l'atreveix-te a saber, va lligat a l'atreveix-te a voler tu mateix, a voler per tu mateix, a pensar per tu mateix. No? I per tant, efectivament, Laura, la primera resposta és sí, i tot això lliga amb l'època de la postveritat. És l'època en la que ja no ens interessa que sigui la veritat, sinó senzillament que em va bé a mi que sigui la veritat. I per tant, la veritat queda com arraconada mentre nosaltres ens vagi bé. No? I a més, deia, se'ns ha obert una polaritat, i no només diré una polaritat, sinó diré una contradicció. Vull i no vull ser lliure. Vull quan m'interessa i quan no m'interessa no. I això és el que jo qualificava com un abús de la llibertat. Un abús de la llibertat, és a dir, no es pot abdicar de ser lliure. I és el que fem moltes vegades en nom de l'angoixa existencialista o en nom de la por d'Erich Fromm, de la llibertat, la vull negativa, llibertat d'independència, però quan es tracta de llibertat d'autonomia, una autonomia que és respecte als altres i el no dany als altres, que aquí Mill continua amb la tradició kantiana, no ens agrada. I per tant, efectivament, avui en dia tenim aquestes contradiccions, aquestes polaritats que passen per heretar paraules, però no sabem què deixem per el camí i quan perdem en aquest deixar per el camí. Val? Bé, dit això, anem a l'època contemporània. Anem a entrar-hi, molt recomanable, el llibre de Lipovetsky, El crepúsculo del deber. El crepúsculo del deber, precisament parla d'aquesta qüestió. Ningú està disposat a renunciar al dret com a bé universal, primari, per a qualsevol persona, a qualsevol lloc i a qualsevol moment de la llibertat, però després quan entres al deure d'haver de prendre decisions en una societat contemporània del coneixement complexa, amb incertesa, i on la pregunta és quin nivell de risc estem disposats a assumir, doncs vull que altres em diguin què és el que haig de fer. I altres, més o menys confiables, o en els que jo poso la meva confiança, des d'un expert en la matèria a una organització que treballa amb experts en les matèries molt plurals, no només intertransdisciplinars, sinó també ideològicament plurals, o me fio de l'horòscop. Jo sóc lliure de triar de qui em fio, no? I clar, la pregunta és, i tots valen igual? Val igual l'opinió d'un expert que l'opinió de bastants més experts que l'opinió d'un que passava per ahí espontani? Són tres nivells de confiança que me demanen. Val? Doncs bé, Lipovetsky es fa ressò de que la societat contemporània té com un crepúsculo del deber, no? Com un crepúsculo del deure, com que tot el que sigui esforç, tot el que sigui dedicació intensa, pensament crític, complexitat, gestió de la incertesa i risc, no ho volem. Volem això que s'anomena assegurança a tot risc. I es venen moltes, sota aquest nom. I això, al meu pare, lliga amb aquest diagnòstic de que volem una part de la llibertat però no estem disposades a acceptar tota la seva integritat, que és gestió del risc d'equivocar-se i, per tant, de respondre de les conseqüències dels teus actes. Sí? Anem ara al gran clàssic, que és Isaiah Berlin. Estic parlant d'un clàssic del 1958. Isaiah Berlin escriu aquesta... Bueno, és una gran conferència, igual que el de Benjamin Constant, una conferència, doncs en el 1958... Isaiah Berlin va fer una conferència sobre dos conceptes de llibertat. I és interessant perquè el que posa de relleu allà és la distinció que nosaltres ja hem mostrat de la llibertat positiva i la llibertat negativa. Però després, en les tradicions polítiques, això s'ha anat interpretant i enriquint de diverses maneres. Isaiah Berlin diu que la llibertat D és llibertat negativa, no coacció, no interferència i, per tant, literalment, independència. En anglès és leave me alone, deixa'm sol, que no interfereixis. I aquesta és, sens dubte, una condició necessària
Aquesta és una condició necessària. El que no hi hagi obstacles, el que no hi hagi interferències. Però diu, després hi ha l'altra llibertat, la llibertat positiva. La llibertat positiva, que és la llibertat per a l'autonomia i l'autodeterminació, per dur a terme el teu projecte apropiat de vida, apropiat en el sentit que te l'apropies i fas teu. I aquí és ja autodeterminació i autonomia. Per tant, evidentment que per desenvolupar el teu projecte d'autodeterminació i d'autonomia necessites la independència. Però una vegada tens la independència, si tu no t'autodetermines, te determinarà un altre. Aquest és el tema cabdal. Llavors, per a garantir les dues llibertats, per a garantir que me donen la llibertat i jo després la podré exercir, necessito també participar en les preses de decisions. I això és la llibertat positiva i, per tant, s'ha dit que la llibertat negativa és la dels liberals, no intromissió de l'Estat, i que la llibertat més democràtica és la de l'entrada del ciutadà participant activament en l'Estat perquè l'Estat li faciliti, no només li entorpeixi, dur a terme el seu projecte de vida. M'explico. Estan molt interrelacionades, no és o. És que una implica l'altra. Per què? Perquè jo no només vull que no interfereixi ningú en el meu projecte de vida, sinó que vull també, no només que no me l'entorpeixin, sinó que me facilitin desenvolupar el meu projecte de vida. No només que m'imposen un altre projecte de vida sota el concepte de perfecció. Jo no vull que altre me digui això és lo perfecte i tu has d'amollar-te a aquest nivell d'autonomia. Però tampoc vull que me deixin sol, literalment, i que jo m'espavili buscant el meu projecte d'autodeterminació, sinó que vull que l'Estat contribueixi al floreixement, l'autorealització autonòmica de diverses formes en una societat moralment pluralista. S'entén? En la societat contemporània, per tant, estic parlant ja a partir de 1970 cap endavant, Isaiah Berlin escriu en el 58, el gir pragmatista, el gir aplicat de la filosofia, veníem ja de l'hermenèutic i del lingüístic, ens recorda que en realitat nosaltres pensem perquè tenim problemes. No només estem pensant la llibertat perquè continua sent un tema clàssic. Si avui pensem la llibertat, pragmàticament, és perquè tenim problemes per exercir-la. I és aquí on voldria aturar-me en Petit, Philippe Petit i Zizek, i amb una reflexió important sobre les societats del coneixement i en l'era del coronavirus, en l'època del coronavirus. Començo per la segona. La societat contemporània, al ser tan accelerada, canvien molt ràpidament, desorienta molt en les preses de decisions. Perquè tinc més accés al coneixement, tinc més accés a diverses opinions, però igualment haig de prendre una decisió. Ho dic ras i curt amb un exemple molt tonto, però si a un ja diagnosticaven fa 100 anys un càncer, fa 100 anys, on no teníem gaire desenvolupada la tecnologia oncològica, la detecció, l'accés, etc., mala sort, tu te mories de càncer. Avui en dia tenim tecnologia, accessibilitat gràcies a un sistema de salut públic, bon diagnòstic i bona qualitat de vida vencent o vivint amb càncer. No? Clar, aquest és un tema de que la societat contemporània té molt d'accés al coneixement. Però jo no puc conèixer, sortia la setmana passada Carles que em preguntava, em sembla que era Carles que em preguntava tota la complexitat de que jo no puc tenir tants de coneixements i al final tinc confiança amb l'oncòloga que m'orienta o amb el radiòleg que m'orienta o amb aquest metge que em dona confiança que m'orienta. No? Per tant, jo delego la meva confiança. El que vull dir-vos és que en la societat contemporània del coneixement, on hi ha més accessibilitat al coneixement, a la tecnologia que deriva d'aquest coneixement, prendre decisions implica gestionar la complexitat, la incertesa i el risc.
I vull aturar-me en aquestes tres qüestions. La incertesa, la complexitat i el risc. Per mi, la pregunta ètica per antonomàcia, i no hi ha ètica sense llibertat, i per tant, la pregunta per la llibertat, la podria resumir avui amb quin nivell de risc estic disposat a assumir. O, en plural, estem disposats a assumir. I entenc per risc probabilitat de perill i mesures preventives per evitar-lo. Posar en risc a altres, danyar altres i posar-me en risc a mi. Però per gestionar riscos en la societat del coneixement he de gestionar la complexitat i la incertesa, recordeu. La complexitat és les múltiples dimensions. La incertesa és d'ignorància i d'ignotància. Em sembla que el primer dia em vaig aturar amb aquestes distincions. Sí que ho vaig fer, no? Perquè al final no sé si ho vaig dir, ho tenia apuntat. Ho vaig dir o no ho vaig dir? Val, gràcies, perquè ho tenia apuntat, però dic, com que no ho vaig dir el primer dia, ho vaig dir, perquè això és molt important, i ho tenia apuntat el primer dia, però surt ara. Val. La complexitat no és complicació. Perquè hi ha coses que són senzilles i les fan complicades. I les coses complexes són senzillament que tenen múltiples dimensions, múltiples capes que cal aprofundir, gestionar, entrar. Per tant, la complexitat senzillament fa referència a que el reduccionisme és simplisme, que la polarització és empobriment de la perspectiva. Polarització vol dir A, no A, punto, no hi ha més, blanc-negre. La complexitat vol dir, en la societat del coneixement, que no pots reduir una qüestió a una única dimensió. Has de veure totes les capes que hi ha. Per exemple, si jo abordo la qüestió de la llibertat, doncs efectivament abordar-la només des de la qüestió de l'ètica és molt difícil, perquè me sortiran qüestions, com me van sortir la setmana passada, sobre si la llibertat és un luxe, perquè té components materials. Però també me sortiran, per tant, infraestructurals econòmiques, però també me sortiran qüestions, evidentment, polítiques. També me sortiran qüestions ideològiques de qui sóc jo, on me situo, què lectures he fet, etc. Per tant, què vol dir la complexitat? Que no puc treballar amb una única dimensió, que he d'acotar moltes dimensions i mirar d'abordar i abarcar les més que pugui, sabent que mai podré totes. I dintre d'un temps he de prendre una decisió, no tinc tot el temps del món. La incertesa. Hi ha dos tipus d'incertesa. La incertesa soluble, la incertesa que és anar solventant la ignorància, anar sortint de dubtes, anar aclarint la incògnita i, per tant, deixant de ser ignorant en aquests aspectes. La incertesa és, ara no ho sé, però demà haurem sortit de la incertesa perquè m'hauran donat el diagnòstic, per exemple. Val? I aquesta incertesa m'ajuda la ciència, m'ajuda l'experiència, m'ajuda la inducció, m'ajuda la meva intuïció, me poden ajudar moltes coses. Però hi ha una altra incertesa que és radical. I aquí l'adjectiu és no allò que ignoro, sinó allò que és ignot. M'inventaria la paraula la ignotància. Això vol dir que en tant que éssers finits, no omnisapients ni omnipotents ni immortals, éssers situats, limitats per la teva perspectiva cultural, per tots els límits que assetgen a la llibertat, mai podrem tenir una perspectiva total de res. Jo m'he de reconciliar amb la incertesa, perquè sempre hi haurà un misteri. Doncs bé, jo vull subratllar que entre els misteris que pertanyen a la ignotància està la llibertat, el com és possible que siguem lliures. No ho sabem. Hi ha alguns que han dit, en realitat això que anomenem llibertat no és llibertat, conèixer els motius pels quals tries, és ignorància
dels motius. Ignorància. Però el dia que tinguem un bon diagnòstic del cervell, el dia que tinguem unes bones neurociències amb unes ressonàncies magnètiques que facin veure que hi ha una resposta elèctrica, els experiments de Libet, en què el cervell ja electrònicament ha reaccionat molt abans que tu hagis pres consciència de que ja t'has decidit per la resposta A i la resposta B, ens adonarem que això que anomenaven llibertat era senzillament ignorància de com funciona el cervell i això que l'humà ha anomenat llibertat. Gatzaniga, el cerebro ético. Doncs bé, la tesi que jo intento defensar aquí és que no és original en absolut, Kant ja ho va veure, però tota la tradició mai s'havia detingut a explicar com és possible la llibertat. Perquè el que era evident és que és possible. Però en la vida quotidiana tu prens decisions si vens o no vens, si vindràs puntual o no vindràs puntual. Tu prens moltes decisions i aquesta constatació empírica de que tu prens decisions i que ets conscient de que tu decideixes si dius que sí o dius que no, o retardes o dius no ho sé, això depèn de tu. I saps més o menys els motius pels quals dius que sí o que no o retardes. No? Per tant, la idea és que la llibertat, com és possible la llibertat, entesa com una recerca contínua de conèixer els motius pels quals trio, sabent que mai conquereixo la llibertat, autonomia total i que sempre vinc d'un desig d'emancipació, recordeu? Punt de partida, punt d'arribada. La veritat és que mai sabem com és possible la llibertat. Això roman dintre del misteri, dintre de la ignotància. I que quan algú vol aclarir la incògnita i convertir allò de la ignotància en quelcom de la ignorància, perquè recordeu la primera classe, com saber si un límit és psicològic o epocal o és estructural i meu, no? El dia que els genetistes o els neurocientífics em demostrin que la llibertat no existeix, perquè cada vegada que tu creus que has pres la decisió lliurement, en realitat nosaltres ja te podem dir abans quina decisió has pres, jo miraré la manera d'alliberar-me d'això. S'entén el que vull dir? Jo miraré la manera de sospitar d'això, perquè la pregunta és: què vas buscant volent buscar l'origen de la llibertat? Si la llibertat, us ho ha dit Kant, és l'absència de causes, si el que tu vols buscar és la causa de la llibertat, hauràs trobat una altra cosa segurament interessant, però vols dir que hauràs trobat la llibertat? Per tant, quan arribarà la intel·ligència artificial i diem que els algoritmes amb els quals estan dissenyats, amb els deep learnings que tindran, aquests robots o humanoides, com vulgueu, podran prendre decisions, segurament s'assemblarà molt a una decisió. Però faran una altra cosa que prendre decisions lliures. Això lligarà amb el que després diré de Habermas i de Sandel. Però m'interessava molt deixar el punt clar de que la llibertat, com és possible aquesta capacitat de triar els motius pels quals trio, i aquesta capacitat se desenvolupa i és contínuament una lluita per desenvolupar-la sempre i no claudicar d'ella, pertany a l'àmbit de la ignotància. Per tant, a l'àmbit dels misteris. I per últim, el risc. Quin nivell de risc estic disposat a assumir? I entre els riscs més grans que no voldria posar... Entre els riscs més grans és perdre la llibertat. Volent-la ampliar o volent-la buscar. I és el que ara després parlarem quan arribi a les aplicacions. Anem a aquests dos grans autors contemporanis, Philippe Petit, en La llibertat republicana,
I hi ha Zizek en 6 lliçons sobre la violència. Perquè Petit diu, em sembla que hem de millorar la distinció de Berlín. Em sembla que hi ha una altra tradició, un altre concepte de llibertat que Berlín ha desconsiderat. I és el concepte de llibertat com a no dominació. I algú a priori ja de seguida diria no, perquè no dominació és no obstacle, no independència, i per tant és el mateix concepte liberal de llibertat negativa de Berlín. No? I no, no, la veritat és que és interessant el que està dient Petit, perquè Petit el que ens fa veure és, em sembla que la proposta de Berlín està massa pensada en clau individual i és massa, diguem així, no sé si la paraula seria inconscient o laxe en la impossibilitat de ser independent en unes estructures on tu no pots veure claríssimament la dominació. La llibertat republicana, la llibertat en l'espai públic, més enllà de la llibertat negativa i positiva de Berlín, fa referència a la llibertat com a no dominació. I posa el següent exemple. Una persona pot ser esclau, però no tenir a un amo tota l'estona a sobre d'ell. Fins i tot pot haver-hi una bona relació amo-esclau. Fins i tot poden arribar a ser amics. L'esclau podria estar encantat amb el seu amo. En lo que el viento se llevó hi ha molta cosa d'això. I molta gent que no volia la emancipació perquè estava encantada aquesta gent amb la seva dominació, perquè ja vivien bé. Jo no ho veig com a coacció, jo no ho veig com a interferència. Perquè forma part de la estructura normalitzada de relacions en el que tu no conceptualitzes com a manca de llibertat el que en realitat és una dominació. Perquè, aquí ve el tema, les estructures bàsiques on es donen les relacions estan tan assentades, tan assumides acríticament com a naturals, que tu no ets capaç de veure que això és una manca de llibertat. Et tenen dominat sota un nivell micro en el que tu creus que ets independent perquè ningú t'obliga i consenteixes lliurement i tu dus a terme el teu projecte positiu de vida, d'autodeterminació. Per entendre millor això, ho lligo amb Zizek. El Zizek ha fet, en aquest llibre interessant que es diu 6 lliçons sobre violència, ens ha fet la distinció entre violència objectiva i violència subjectiva. La violència subjectiva és la que més coneixem nosaltres, no? Que és un subjecte que fa mal a un altre subjecte i per tant és una violència amb noms i cognoms. Però en l'època contemporània, en la que estan Zizek i Petit, hi ha violències que no tenen una persona al darrere al que imputar. Perquè són les mateixes estructures creades des de la llibertat humana, són les mateixes estructures consentides per la llibertat positiva i negativa, les que generen violència o simbòlica o estructural. Anem a l'exemple. Violència simbòlica és tota aquella violència feta amb el llenguatge. És el meu exemple de la nena de 6 anys que diu «Le han herido tus palabras». La violència és lingüística quan nosaltres no som conscients que heretem un món, i per tant un llenguatge, i unes interpretacions, que són heretades amb una càrrega determinada ja de submissió. Per posar el tòpic,
però les feministes aquí han fet una moltíssima, molt bona reivindicació sobre aquesta... bueno, què voleu les dones? Ja podeu votar, ja esteu en les mateixes condicions legals, salarials, què més voleu? I diu, bueno, és que la llibertat està llibertat de, perquè en principi no hi ha obstacles, però nosaltres reivindiquem la no dominació. Per què? Perquè el que s'està violentant no és les llibertats de Berlín, és la llibertat de petit. És la llibertat d'una violència estructural que tu no veus tot les estructures lingüístiques i polítiques i formes naturalitzades d'acceptar com són les coses, el mercat, la biologia, la distinció del binarisme, etc. I tu ets incapaç de veure això com una manca d'independència. Per tant, he lligat a cosa feta la qüestió de llibertat republicana de Petit amb la violència estructural i simbòlica de Žižek per dir la societat contemporània no li és suficient al concepte de llibertat negativa i positiva, cal reivindicar el concepte de llibertat com a no dominació, perquè el problema de la setge, del setge a la llibertat no ve d'algú que tinc al davant físicament amb nom i cognom que m'impedeix. El que tinc és un poder difós, ja ho veia ahir Foucault, un poder difós que no és una persona, unes maneres naturalitzades de viure que m'impedeixen dur a terme la meva llibertat positiva. I aquesta llibertat republicana, per fer-se real, perquè efectivament hi hagi una no dominació, ha de permetre, per tant no està en contra de Berlín, ha de permetre una participació del ciutadà en el govern, però no només per a que el govern em faciliti el meu projecte de vida, sinó per a que ho faciliti a qualsevol persona que pugui demostrar que hi ha una opressió o una dominació fruit de les lleis i les estructures. Per això jo la setmana passada deia allò de consentint es pot cometre injustícia. Perquè tu pots consentir coses que són en contra de la llibertat. Però com consenteixes lliurement, com pots consentir lliurement en contra de la llibertat? Perquè se t'escapa aquest tercer concepte de llibertat com a no submissió, com a no sotmetiment, com a no dominació. I en aquest sentit, jo us demanava que veiéssiu el dilema social. L'heu pogut visualitzar? Allà es veu la llibertat republicana de Petit. Per què? Perquè ningú és capaç d'entendre quan està fent un I like, no? Un like. Ningú té al darrere cap leviatant. Ningú té darrere un doctor no, ni un exèrcit, ni una estasi, ni una... No tens allà al davant algú que t'està impedint la teva independència. El que ja són estructures impersonals, tampoc que conscientment juguen a amagar-se, perquè aquesta és la qüestió de la xarxa del poder que domina, que no és personal, no és una estratègia conscient de cosa feta, no, és un posa un botó de like i després les conseqüències és que hi ha nenes que tenen problemes greus d'anorèxies i coses d'aquestes com s'expliquen. I el problema és que jo poso un tipus de xarxa i després tinc una polarització i un populisme en les democràcies i jo poso un algoritme al món i se m'escapa. I després l'únic que puc fer és, per una banda, si tinc certa decència, dedicar-me a una altra cosa i dimitir i fer un documental per pedagògicament ensenyar a la gent de dir, ei, us demano disculpes i tinc el deure d'advertir-vos de que vigileu perquè us estem vigilant. Però no un munt de gent i cadascú amb els seus propis interessos. No? Llavors, aquesta violència estructural m'obligava a fer-nos la pregunta avui, que jo la setmana passada ja encetava. Qui és avui la casta sacerdotal que ens reprimeix? És més fàcil atacar el setge a la llibertat
quan jo tinc diagnosticat d'on venen. Nietzsche tenia molt ben diagnosticat al segle, el mor en el 1900, era tota la ideologia judeocristiana que ho impregnava tot. Ell no era capaç de veure tot el que això a més implicava, però ara li diem, també ara diríem capitalisme patriarcal, bueno, hagan juego i ben sumant. Però és inevitable anar prenent consciència dels setges a la llibertat i com aquests setges cada vegada aprenen més de l'anterior. I la millor forma de dominar a una persona és fer-la sentir lliure. I clar, te toca estar amb el pensament crític tota l'estona. I el pensament crític és el discernir quins són els meus motius. Quins són els meus motius? I aquesta és la noció senzilleta de llibertat amb la que jo anava treballant. Per això, la llibertat és fonamentalment aquest pensament crític que discerneix entre les diferències i que tradicionalment s'anomenaven lliure pensadors. I clar, jo deia, és que si no són lliures no són pensadors. Si s'anomenaven lliure pensadors, però és que si no són lliures no pensadors. Però fixeu-vos ara amb les paraules que venen a fer-se ressò d'aquesta violència estructural, no? Pensament únic. La setmana passada algú de vosaltres me preguntava políticament correcte. El llenguatge políticament correcte, sortia aquesta pregunta, no? Hi ha una sèrie de paraules que generen la urticària aquesta de Nietzsche, no? Que te pica tot quan tu es sents. Pensament únic. Però si el pensament no pot ser únic, perquè ningú el té en monopoli, perquè el pensament és que cadascú comença de nou i ha de veure una generació el que altres no eren capaços de veure. I senzillament de dir, és que no ho veiem. Aquesta manera d'acceptar... O sigui, tu pots dir, no, jo recordo algunes persones de la meva generació i una miqueta més gran de dir, no, jo en el meu cas particular no he viscut cap tipus de masclisme. I diu, comença a enumerar, quina història t'han explicat, que ets incapaç de veure totes les dominacions que tu t'has empassat des de la teva acrítica independència, perquè no formava part de la crítica, no formava part del martell amb el qual tu critiques. No? I em resulta especialment preocupant voler-nos convèncer que com que és tan complicat, com que ja no saps d'on ve el setge a la llibertat, doncs el millor és deixar-te portar, deixar-te anar, abdicar de pensar, siguis espontani i per tant tira el martell. Perquè llavors la gran pregunta és què serà de tu? Jo sempre lligava la llibertat amb la forja de l'autonomia i l'autonomia amb la forja de caràcter. Per tant, efectivament, és una gran incertesa radical, què serà de mi? Però les persones tenen futur, no destí. I si te convencen de que no hi ha res a fer i de que tenim destí, segur que entens de destí. Si ens convencen de que no hi ha res a fer i que el millor que podem fer és oblidar-nos de la llibertat perquè t'estic demostrant que això és un somni més de la raó que produeix el monstre de creure-nos que som lliures, em preocupo molt de què vas buscant. A qui li interessa no ampliar la llibertat, sinó retallar-la? Vaig ara a les aplicacions. Vaig ara a les aplicacions. Tres aplicacions de la importància de tenir clara la categoria de llibertat i no abdicar-hi d'ella. Primera, aquests tres dimecres han anat sortint bastantes vegades el tema del suïcidi, el tema de l'eutanàsia, i algú me preguntava, has fet un salt de 2.000 anys? I jo no sé, m'he perdut això de l'eutanàsia, ara ho explico. Evidentment que tal com estic enfocant aquí la llibertat personal, prioritària, si no hi ha una llibertat personal, de què me serviran les estructures polítiques lliures? Però la pregunta és interessant.
És el ciutadà lliure qui construeix ciutats lliures o són les ciutats lliures que construeixen a ciutadans lliures? És que és interdependent. És que no puc separar una d'una altra. La pregunta és, la llibertat personal és la pregunta pel suïcidi. Si jo estic defensant, i aquí a veure si m'explico bé des del bon començament. A mi, jo vull viure en societats moralment plurals, on cadascú visqui conforme hagi decidit viure, sempre amb dos límits. El no dany a altres, Stuart Mill, i que el que facis per tu estiguessis disposat a universalitzar-ho, autonomia kantiana. I per tant, que no pots renunciar a la llibertat. No pots abusar-hi d'ella renunciant a ella. Doncs bé, dit això, segon aclariment. Jo no vaig a discutir aquí la llei de l'eutanàsia ni discutir si estic a favor o en contra de l'eutanàsia. És anecdòtic. Això és anecdòtic. Quina és la categoria? La categoria és si èticament la llibertat és la condició de possibilitat de fer de la vida i de tu quelcom digne i bo. Un. Dos. Si renunciar a la llibertat és un abús de la llibertat i, per tant, no és respectable perquè la respectabilitat ve de l'ús de la llibertat, no d'abdicar d'ella. La decisió lliure, voluntària, d'una persona de ja no voler morir més és respectable si se donen una sèrie de condicions. Perquè si no se donen cap tipus de condicions, és la llibertat de la persona i se li ha de respectar. La pregunta filosòfica que m'interessa és: i en què consisteix la respectabilitat d'una decisió? Perquè la resposta no és, és la seva decisió. Com que no m'explica per les cares que estic fent, torno a... La pregunta que us estic fent, més enllà de les vostres morals personals, no estic discutint això. Estic discutint la categoria filosòfica de si hi ha un dret a la vida, si hi ha un deure de viure. Un altre dia, si acaso, parlarem del deure de morir-se. Però un altre dia. Si hi ha un deure de viure. Si la llibertat és un deure i la vida és la condició de possibilitat de desenvolupar i exercir la llibertat, em sembla que sí que hi ha un deure de viure. Per tant, quan una persona, senzillament perquè ho ha decidit, perquè s'avorreix, perquè ja no li ve més de gust, que no és el mateix que una persona en un camp de concentració, vivint totes les iniquitats que està vivint, totes les condicions. No és el mateix. Per tant, quan a mi em diuen, bueno, no, és que quan una persona vol suïcidar-se, com que és la seva vida i no fa mal a ningú, per tant, no és el mateix com se suïcida, ha de garantir que no fa mal a ningú. Per quina raó no li hem de respectar la seva decisió? I la meva pregunta és senzillament, en què consisteix que la seva decisió sigui respectable? I si la resposta és que és la seva decisió, totes les decisions són respectables. Llavors no hi ha decisions respectables i decisions no respectables, perquè totes són decisions. M'estic explicant? Aquest és el punt. Aquest és el punt. Ho dic perquè és fonamental respectar les decisions de les persones quan la vida els resulta insufrible i tenen un dolor que podem anomenar total, entre altres coses perquè no poden desenvolupar el seu projecte de vida. Però aquest és un argument ètic. Un altre és m'avorreixo. Són diferents. Ja avanço que jo sóc incapaç d'imposar a ningú una vida que ell no vol. Però això no vol dir que des d'un punt de vista teòric, no existencial, filosòfic,
no m'és igual. I per tant, a l'hora de fer una distinció entre voluntat, desitjos i preferències, em sembla que cal fer diferències. És molt diferent la seva voluntat, els seus desitjos i les seves preferències. Ho dic perquè aquí tenim alguns psicòlegs que saben que quan les persones cometen suïcidi, molts d'ells, la majoria d'ells, no ho volien fer. I posem en marxa un codi risc-suïcidi. Evidentment que hi haurà un 10% de les persones que tenen un suïcidi que anomenaré lúcid. I entenc per suïcidi lúcid un suïcidi lliure i, per tant, respectable. I és lliure i, per tant, respectable perquè m'ha exposat motius pels quals són raons. I són raons en què no està abdicant de la vida, sinó que la vida li impedeix dur a terme una vida. És el cas claríssim d'una persona que està deteriorada cognitivament, que està perdent el cap, i la seva darrera voluntat, que no preferència, voluntat permanent i constant, és el dia que jo ja no sigui jo, el dia que la meva vida sigui soé, pura vida orgànica, però no biós, vida biogràfica, conscient, amb història meva, el dia que m'hagi expropiat la meva biografia una malaltia, jo aquell dia vull que m'ajudeu a morir. Aquestes són raons ètiques. Però si dius, no, la gent que demani l'eutanàsia per les raons que vulgui, no són les mateixes raons, no totes són respectables. I voldria que la gent l'agafés pensada i organitzada. Quan la vida s'haurà convertit en impossible de dur a terme un projecte apropiat de vida, el meu projecte de vida. Per dir-ho d'una altra manera, vaig a posar-lo una miqueta més difícil. Si una persona ha patit un accident de trànsit i ha quedat molt mal parat, però li queda intacta, és el cas de Sant Pedro, li queda intacta la consciència, però té una tetraplegia i Sant Pedro defineix la vida com a moviment. Jo respectaré la decisió de Sant Pedro, evidentment que la respectaré, no? Però clar, és igual no voler viure amb les condicions noves que l'accident m'ha posat, que en el cas de Sant Pedro me mereix respecte perquè intentar-ho ho va intentar. I ho va intentar durant 25 anys. I això a mi me dona més respecte que una persona que ja vull que acabi la vida allà. Per dir-ho en termes més d'aquí. Si una persona ha tingut un accident i queda tetraplègic i se passa a ser a un procés de rehabilitació a la Goodman, a la Fundació Goodman, on treballen amb moltes persones amb aquest tipus d'accidents. Si veiéssiu la quantitat de gent que durant el temps de rehabilitació demana que volen morir, i ells en què consisteixen és recuperar la voluntat de la persona per adequar a les noves condicions un nou projecte de recerca de vida bona. I abdicar de recercar la vida bona amb unes altres condicions és igualment respectable? Aquesta és la qüestió. Sempre que dic aquestes coses m'agrada perfilar molt de dir evidentment que jo he de respectar les persones i les seves decisions. Qui sóc jo per dir no he respectat la teva decisió? No? Però el que vull dir és que no és igual el tipus d'argument que m'estàs donant. Per què una persona abdica de buscar la vida bona amb les noves condicions que la malaltia li ha suposat i amb possibilitats de buscar la vida bona? És que jo vull viure A. Tinc les possibilitats B, C i D. No, és que jo vull A. Però no vull B, ni C, ni D. Bueno, és que resulta que A no ho vas triar tu tant. Ara parlaré de Michael Sandel. A no vas triar tu tant. Tu no vas triar pràcticament res. No vas triar el teu nom, no vas triar el teu sexe, no vas triar el teu gènere en aquell moment en què tu vas néixer, no es triava això. Ara comencem a triar-ho. No es triava res. I precisament, ara que has perdut el que no triaves i ara que te donen unes altres condicions, que igualment no has triat ser tetraplegi, però te donen la possibilitat de continuar exercint la teva professió com a B o continuar fent això, C o com a D o com a E,
I estàs abdicant de la tria. Estàs abdicant de la tria. La pregunta és, he de treballar-me l'acompanyament d'aquesta persona perquè no és igualment respectable, tot i que se la respectaré. Però no és igualment respectable prendre una opció B, C o D que abdica d'elles? En un està renunciant a la llibertat i pretén que se li respecte la seva llibertat quan el que està fent és renunciar-hi a ella. I per això vull fer referència a John Stuart Mill. Perquè John Stuart Mill va tenir una crisi nerviosa quan tenia 20 anys, allà pel 1820 i algo, 26 o així, va tenir una crisi nerviosa important i va pensar molt en el suïcidi. Però quan escriu sobre la llibertat i fa aquelles frases interessantíssimes de que un no pot lliurement renunciar a la llibertat, perquè això és un abús de la llibertat, un no pot lliurement convertir-se en esclau. Clar, si tu dius en aquests termes, però qui voldria convertir-se en esclau? No cola, no? Però i si te dic, qui voldria lliurement abdicar de pensar perquè me diguin què és el que haig de fer i jo me limito a seguir els likes? Llavors, s'entén més, no? S'entén més. Les noves formes de desitjos a la llibertat. Quan Stuart Mill escriu sobre la llibertat, creu que renunciar a la llibertat és èticament reprochable. I ahí està la impronta kantiana. Una altra cosa és renunciar a la llibertat quan tu estàs perdent el cap. Una altra cosa és renunciar a la llibertat quan no te donen més opcions que veure com paulatinament perds vida i perds capacitat. Però quan el que tu estàs renunciant a desenvolupar unes altres capacitats, com ara la ceguera, o renunciar a aprendre una altra manera de conduir-te amb la ceguera o amb la tetraplegia perquè tenim estris i tenim maneres de viure amb això, no és igual. Estàs renunciant a la llibertat. Mill té una gran impronta kantiana. Defensa l'autonomia de Kant, però la defensa conseqüencialísticament com la vam veure. Avui en dia, quan se redueix la llibertat a el que la persona digui i no se discuteix el que la persona diu i per què ho diu, no estem respectant les llibertats de les persones. No sabem què estem respectant, perquè no sabem en què consisteix la respectabilitat. Perquè si la respectabilitat és ha decidit, la pregunta és i en què consisteix que sigui respectable? Insisteixo, en què ho ha decidit. I si decideix mal? I què és decidir mal? No és decidir una cosa que tu no vols que decideixi, no. És renunciar a la decisió. A no voler decidir res mai més. S'entén? Doncs bé, això m'interessa molt perquè quan estiguem ja aplicant el tema de l'eutanàsia i del suïcidi assistit, i jo estic contenta d'aquesta despenalització de l'eutanàsia perquè vivim en societats moralment plurals i vull que la gent com Sant Pedro pugui ser eutanasiada bé i que ningú pateixi que no li eutanasiaran en contra de la seva voluntat, el que em preocupa és que com que no sabrem distingir entre llibertat negativa, llibertat positiva i de llibertat de no dominació, moltes persones abdicaran de la llibertat sense que en realitat estiguessin disposades a fer-ho perquè hi ha unes estructures violentes de solitud, de pobresa, d'exclusió, que si no es donessin, a lo millor no voldrien l'eutanàsia. Un. Tot el tema de la solitud de la gent gran, etcètera, etcètera. Dos. Qualsevol persona que hagi patit un greu entrebanc perquè ja no pot fer la vida que fins ara portava, abdicarà de buscar altres opcions i de seguida se li donarà el que vol perquè abdica de la llibertat. I aquí és on jo crec que cal fer molta pedagogia de la vida per a prendre decisions de mort
el millor possible. No se tracta només de donar permisos, sinó d'acompanyar les persones a entendre per quines raons la seva decisió és perfectament respectable. Perquè si me trobo que amb algú me digui i jo per què li he de donar a vostè explicacions? No, no me les ha de donar a mi, se les ha de donar a vostè, perquè la llibertat és un deure. I no a la primera de canvi abdicar d'ella. Per a saber distingir quin tipus de suïcidis són patològics i quin tipus de suïcidis són lúcids. I els tipus de suïcidis són lúcids són aquells que són efectivament volguts. Efectivament volguts, amb bones raons. M'estic explicant? És un tema apassionant. En aquest sentit, Camus deia la gran pregunta filosòfica és la pregunta pel suïcidi. Sí, senyor. I la pregunta pel suïcidi és la pregunta per la llibertat. I la pregunta per la llibertat és què faig de mi? I no se t'accepta abdicar de fer-te. I que vull és desfer-me, desaparèixer. La tasca ètica és fer-te. Ho dic perquè ens podem convertir, sense voler-ho, en una societat que perd amb molta gent molt potent. Que perd amb molta gent molt potent i que molta gent perdrà la vida per no haver estat en una societat que accepta altres estructures. Unes de dominació, però altres de falta de discerniment crític sobre què és això de la vida i què és això de la llibertat. Bé, segona aplicació que volia fer. Bueno, per acabar una miqueta, perquè ens hem posat tan seriosos, jo, com Stuart Mill, no vull Homer Simpson. No vull gent com Homer Simpson, no vull coach potatoes. Gent, és que clar, tothom sap qui és el Homer Simpson, no? Que molt irònicament li han posat Homer, no? És una persona que la seva vida no és la proposta de vida de Mill ni de Kant, no? És una persona que podríem dir que té llibertat de i llibertat per a, però la seva vida és passar de puntetes per la vida, perquè existencialment no sabrà gestionar de què va això de viure. I per tant, transita per la vida. I al segle XXI em sembla que tenim suficients sistemes educatius perquè ningú passi per la vida transitant per ella o sobrevivint, sinó per trobar raons profundes per a viure-la d'una determinada manera. Va. Segona aplicació, la dels algoritmes. I quan parlo dels algoritmes, parlo una altra vegada de la llibertat de petit. No? Quan tu tens la creença de que ningú t'està, quan estàs trobant-te en el mòbil o trobant-te en la recerca pel Google o trobant-te quan qualsevol servei que et donen, no? De, bueno, ja que està vostè en aquesta comarca, sabem que a vostè li agrada aquesta música, sabem que a vostè li agrada aquest menjar, podria anar aquí, podria anar allà, no? I molta gent ho troba com a una gratitud, una deferència, una cortesia, perquè m'estalvien molta feina. Com a mínim, dues lectures. La primera, saben massa coses de nosaltres. Saben massa cosa de nosaltres, no? Fins i tot s'arriba a dir quasi saben més que de mi, que jo. Perquè jo encara no sé si m'agradarà el nou disc de tal, però ells ja saben que m'agradarà. I va i l'encerten. No només perquè saben més coses de mi que jo no sabia, sinó dos, i aquesta per mi és la més interessant, ens fan tan conservadors, tan fidels al nostre passat,
tan sobresegur de que no m'acomiadaré perquè és coherent amb el meu passat, que la nostra vida serà molt segura, no hi haurà riscos, però no hi haurà novetat i, per tant, no serà la nostra vida. Hannah Arendt, en un interessantíssim llibre, que passa que és un llibre com és ella, no? Que no és sistemàtica, cosa feta, és un llibre que no és fàcil treure-li el suc, però en té molt de suc. Però t'obliga a fer moltes lectures per a intentar treure-li el suc. La condició humana, en el llibre de la condició humana, fa una reflexió interessantíssima sobre l'acció. I diu, i la distingeix de la producció i de l'obra. Bueno, el cas és que quan ella diu que l'acció es caracteritza perquè és impredictible, que quan tu poses una acció al món, tu no saps tot el curs de causes i efectes que aquesta acció a la seva hora generarà, però sí que saps que tu l'has posada i, per tant, t'és imputable aquesta impredictibilitat, te fas responsable, carregues amb les conseqüències de la teva acció, quan ets conscient d'això, mires molt quina acció poses, perquè estàs disposada a assumir el risc de carregar amb les conseqüències. I que l'acció t'identifica, un és el que fa. Ens constitueixen les accions, no? Doncs resulta que quan nosaltres deleguem les decisions i les accions als algoritmes que ens faciliten, estem sent persones fidels al nosaltres d'ahir. I per tant, estem impedint la improvisació, la novetat, i som éssers poruques, som éssers que hem abdicat de la llibertat en nom de la seguretat, però no a un leviatant del setge com el de Hobbes. Els algoritmes, quan venen per facilitar-te la vida, si entens per facilitar-te-la és perquè ja t'assessoren, ja prenen les decisions per tu, ja fas tots els càlculs per veure, bueno, des de les trobants, trobar parella, a trobar restaurant, te diuen quins probabilitats d'èxit, si vas aquí, si vas allà, per carretera, no sé què, no sé quantos. Tu acabes sent un súbdit d'aquests algoritmes. I el pitjor de tot és que no hi ha algú que vol que tu facis això. No. Hi ha molta gent amb interessos, molt legítims, vendre entrades a un concert, vendre discos, però el greu de tot és que tu estàs perdut en aquestes assessories, amb aquestes propostes, i jo ahir reivindicava com a recerca d'emancipació el dret a la desconnexió. Perquè només ahir, en la intimitat, en el trobar-se sol, i en una època de hiperexposició, hiperconnectivitat, la principal pèrdua de la llibertat està en el poc temps que dediquem a la interioritat. I quan estem sols, mirem pel mòbil, tu. No hi ha moments de solitud. I en teníem al llarg del dia, mentre esperaves al metge, mentre esperaves a l'autobús, tu tenies moments d'interioritat, els tenies. Quan no volies, tenies un llibre. Però era un llibre que tu havies triat, eh? I havies fet un esforç per anar-hi a per aquell llibre. No estic dient que abans la gent fos més lliure que ara, eh? Senzillament dic que són dominacions molt fàcils de passar desapercebudes. Molt fàcils de passar desapercebudes. En nom de facilitar-te la vida i de la comoditat, estem perdent el nucli dur de la llibertat, que és la interioritat. I per tant, vigila amb tots aquests algoritmes, no només perquè saben massa de tu, sinó sobretot perquè t'impedeixen prendre decisions que trenquin amb la teva quotidianitat o que trenquin en el teu passat o diguin m'has fet odiar a aquest autor de tant escoltar-lo. I jo no volia escoltar-lo més, però una vegada que el vaig buscar no vull escoltar-lo més aquest autor, no? I ara sí, vaig entrar-hi un moment al transhumanisme. El transhumanisme
ha fet la seva, doncs sabeu que és un moviment, una teoria, que de la mà de Nietzsche, humà, massa humà, us recomano el llibre recent sortit del forn del amic col·lega Josep Maria Esquirol, Humà, més humà, magnífic, com sempre el que ell fa. El Nietzsche humà, massa humà, que és un text d'un renaixentista, massa humà és perquè és massa feble perquè està tocat pels quatre ginets de l'apocalipsi, per la malaltia, per la pobresa, per la mort, per la bellesa, no? Doncs si nosaltres podem, a cops d'enginyeria, de bioenginyeria, d'informàtica, de genètica, erradicar els quatre genets de l'apocalipsis i fer de debò, perquè tècnicament és possible, a un IVA menys, i en alemany és neutre, das IVA menys, per tant té la gràcia de que no és ni masculí ni femení, no és superhome, és superésser humà. Per què no fer-ho? I l'eslògan publicitari amb el que venen al seu ideal de transhumanisme és From Chance to Choice. Des de l'atzar o la necessitat a la elecció. Dit ras i curt. Abans de les tècniques de reproducció assistida i les modificacions genètiques d'implantació d'embrions seleccionats perquè tenen unes propietats millors, abans ningú podia disposar del seu començament. Literalment, ens neixien. En passiu, érem expulsats al món. I el concepte d'eugenèsia, us recomano el capítol 4 del llibre Contra la perfecció de Michael Sandel, ningú podia triar les criatures. I dèiem que vingués bé. Però una vegada venien, s'acceptava incondicionalment. No? Ara tenim que en aquella època, parlem fins a pràcticament els anys 70, quan comencen a entrar-hi les tècniques de reproducció assistiva massivament exteses i a cops de mercat, el concepte eugenèsia, el naixement del millor, era dolenta perquè era nazi, era estatal, era l'estat qui deien qui eren els millors, la raça blanca ària. Però quan la eugenèsia, el millor naixement, és a cop de llibertat dels pares, i per tant, l'indicador de perfecció ja no el posa l'estat, raça blanca ària, sinó cada pare, des del seu concepte de llibertat, igualment és eugenèsia, la nova eugenèsia, però no és dolenta sempre i quan es garanteixi l'accessibilitat a aquestes tècniques a tothom i només, no només als que li puguin pagar. Per tant, una vegada garantida que totes les futurs pares poden triar el millor pels seus fills, Peter Sloterdijk, Normes per al Parque Humano, per què hem de dedicar-nos a tanta antropotècnia, a tanta educació per fer-los millor si a cops de bisturí i genètica i disseny preimplantacional ja ho podem des de bon començament fer-los més intel·ligents, més alts, més solidaris, més guapos, més. Transhumanisme. I no weak, feble. Per què no fer-ho? Si podem, per què no fer-ho? Dos respostes. De la mà de Habermas i de la mà de Sandel, que tenen a veure amb la llibertat. Perquè com que la llibertat roman amb allò que ha anomenat ignot, no sabem d'on ve, però sospitem que té a veure amb aquesta indisponibilitat del començament en el que tots estem en igualtat de condicions. No sabem d'on ve la llibertat, però ve d'ahir, d'un naixement de l'ésser humà amb què amb cada naixement comença una criatura nova del tot, única i original i lliure. Resulta que posant-te a disposar el que abans era indisposable, en nom d'augmentar la llibertat,
jo que tu vigilaria no sigui que volem disposar de l'indisposable ens carreguem allò que anaven augmentant i volent augmentant, que és la llibertat. S'ha entès l'argument? Tots estaven igualment indisposables. Ara estem a disposició del plan de perfecció que tenen els pares. Ningú fill li pot retreure als seus pares per què em vau fer així. Me podíeu haver fet millor. Mira, ho van fer amb molt d'amor i el millor que van saber-ho fer, en el millor dels casos. Però no estava a la nostra disposició. Ara sí. Per què no em vau triar amb aquests ulls? Per què no em vau triar si jo vaig veure que vau estar triant? Això ja es fa, eh? Que ningú s'espanti, això ja es fa. I evidentment es fa per erradicar malalties i tothom estaríem d'acord que fantàstic. Si tu pots erradicar un determinat càncer que sabem que és molt probable que se desenvolupi, si tu pots erradicar una fibrosi quística, si tu pots erradicar malalties que saps que són molt gravoses. Però quan no parlem ja de malalties sinó que parlem de millora, per què és una malaltia i no una millora? No? Tot aquest tema apassionant. No sabem d'on ve la llibertat, però sospitem que té que veure amb aquest misteri de que no hi hagi dos individus exactament iguals. Per aquesta raó, igualment, hem decidit que no clonarem. Per ara. Perquè hi ha una moratòria. Perquè suposem, intuïm, de que en la indisponibilitat del començament hi ha quelcom ignot que garanteix que no hi ha dos individus iguals i que cada individu comença de nou i la novetat al món i és lliure. I volent ficar mà aquí, a lo millor ens reproduïm literalment, reproductivament, còpia, idèntica, sense que introdueixi la novetat al món i al voler fer això erradiquem la possibilitat de la llibertat sobre la Terra. Per tant, en comptes de from chance to choice, seria from chance to chance. And the second chance is the worst. És molt pitjor, perquè la segona chance és culpa teva. Perquè havia chance, però no doble chance. Però la segona, i ara sí Michael Sandel, aquesta és a Habermas i Sandel, però en la segona crítica a aquestes formes de transhumanisme, Sandel diu que amb aquesta llibertat sense límits de, clar, jo no danyo als altres, jo estic modificant genèticament per millorar-los, millorar-los. I què es millora? Més capacitat. Més capacitat, més ventall d'opcions. Diu Sandel que amb fills dissenyats i pares dissenyadors, tots ells amb la més bona voluntat d'ampliar la llibertat dels fills, ens estem carregant dues coses molt valuoses per a la possibilitat de la llibertat sobre la Terra. Una, l'amor incondicional als fills. Dos, el desenvolupament d'un tipus d'hàbits com són la humilitat, la responsabilitat i la generositat, o la solidaritat, diu a vegades. M'explico en les dues condicions que posa Sandel. La criatura humana neix sempre en una família. Entenc per família els vincles primaris que tenen cura d'ell, perquè l'infant humà requereix molts anys de criança on aprèn la conquesta de la llibertat, la reivindicació de la seva intimitat, i ho pot fer amb sossec i amb calma perquè se li dota d'un recurs fonamental per a desenvolupar la seva recerca de la capacitat de prendre decisions des de la confiança, la seguretat que li dona el saber-se acollit i havent-li donat un nom, un lloc, una possibilitat sobre la Terra. L'amor incondicional dels pares, de la família, primària,
li dona del recurs de la confiança per dur a terme la recerca de la vida bona, una recerca en llibertat. I la recerca de la vida bona en llibertat és la recerca d'un mateix, des de la seva llibertat. Gràcies al que se li ha donat i gràcies a l'acollida incondicional dels pares. Quan aquests pares estan esperant algú amb uns trets i el que arriba no és el que s'esperava, aquí ja comencem a tenir disfuncionalitats. Tema interessant per a psiquiatres i psicòlegs, que passa amb els fills massa desitjats. O passa això, que el que arriba no és el que s'esperava, o el que arriba és el que s'esperava, però s'espera tant que ja no té futur, té destí. S'entén? Però segona, quan un s'obre allò ignot, quan un s'obre allò donat i la llibertat consisteix en què faig amb allò que se m'ha donat, perquè sempre hi ha quelcom que se m'ha donat des del naixement o després de l'accident. La llibertat és sempre una recerca de buscar l'oportunitat de què faig jo amb allò que se m'ha donat. Doncs si resulta que cada vegada hi ha menys allò donat i més allò creat a cop de disseny, no serem una societat responsable perquè no caldrà tenir cura, perquè no hi haurà fragilitat. No serem una societat humil perquè tots serem potents i prepotents. I no serem una societat solidària perquè tots serem sòlids i ningú necessitarà l'ajuda de l'altre perquè això serà vist com un estic en deute amb tu i per tant jo sóc feble respecte de tu i no vull cap dominació per part teva. Una societat que oblida que la llibertat és una contínua lluita de què faig jo amb allò donat i oblida que sempre hi ha allò donat i que el que tu poses és sempre sota quelcom previ allò donat en el que tu vas deconstruint per anar construint, però sempre deconstruint a partir de lo que estava construït abans que tu, sense aquest tipus de subjectes situats en una determinada espai que està en deute perquè és gràcies a això que pot desenvolupar la llibertat, es convertirem en una societat que inconscientment va posant cada vegada més en risc la llibertat mateixa, que era la que te permetia fer-te la pregunta quin nivell de risc estic disposat a assumir. El llibre es diu Nova eugenèsia i vella eugenèsia i acaba dient Sandel, tant la vella com la nova eugenèsia són un assalt a la llibertat. A la llibertat que és, comença de nou una criatura i acompanya'l perquè ell decideixi aclarir la seva incògnita. Però quan són altres el que ja han aclarit la incògnita del que serà, aquesta vida ja no és pròpiament humana i l'hem expropiada de l'únic protagonista que l'havia d'aclarir. Bé, deixem aquí la cosa i anem a preguntes. Acabo, sí, mentre fem preguntes, tres conclusions que m'agradaria que quedés clar d'aquestes tres setmanes. La llibertat és fonamentalment la capacitat de triar els motius, les raons pels quals trio, i aquesta capacitat cal entrenar-la cada dia, perquè, com qualsevol múscul, afluixa i de seguida, quan deixes d'entrenar-la. Segona, no hi ha aquesta capacitat sense un exercici de responsabilitat, que és cura de quelcom fràgil i vulnerable, la mateixa llibertat, i per això és un deure, no només un dret. I tres, tota llibertat té límits, i els seus límits són el dany a altres, fonamentalment el dany és erradicar-li la llibertat als altres, i el renuncia a un mateix a la tasca de capacitar-te, de forjar-te-la. Ara sí, amb aquestes tres conclusions ja. Preguntes? D'aquí o de...
amb el comentari que vas fer referència l'altre dia, amb el tema dels algoritmes, etc., veig una connexió que no sé com treballa, però que diríem que condueix o fabrica posicions encontrades, no? La polarització. I és algo que és, per mi és una incògnita, com es fabrica aquesta polarització que està tan extensa avui en dia en la societat, no? No sé si agafo. Sí, jo insisteixo en no crec que al darrere hi hagi una planificació, No crec que hi hagi una planificació, hi ha una mà invisible que genera unes estructures amb el consentiment de tots que després se t'escapa de les teves mans, no? I per tant són suprapoders. Llavors, com se genera aquesta polarització? Tornem a la meva idea de la complexitat. No esgotaré, però diré alguns d'aquestes capes. Primer i fonamental, reduint a... Jo no tinc Twitter, però no sé quants caràcters te permet, però em sembla que estava entre 140 i 280, no? Una cosa així. Curt, pla, rotund. Ahir ja tens una simplificació. Ahir ja tens populisme. I a vegades és... quan és l'acudit de... Com estàs? Bé o te ho explico? Amb aquesta anècdota ja te vull dir, quant de temps tens per entrar-hi en un tema? Vull que vinguis a parlar de tal, quant de temps tens? Tal, però no vinc. No, perquè és un tema de calat. Per tant, primera, ja posant una exigència de breu, t'obligaria, segona, a haver de ser molt concís, molt clar en català i molt profund. Però això t'obliga a tu a pensar-ho molt. És el famós anècdota de Churchill, que quan tinc 4 hores per fer un discurs la faig en 5 minuts, però quan tinc 5 minuts de discurs necessito 4 hores per fer-lo. Si a tu te donen només aquests 140 o 280, tu hauries de passar-te molt de temps de profunditat per dir en un aforisme, i a més clar, tot el que vols dir. Però tampoc això t'ho permeten, perquè és ja. No tens preparados, listos. És ja, i si no és ja, ni preparados ni listos. Segona condició. Ha de ser molt ràpid. Val? Tercera. El propi algoritme està moltes vegades dissenyat per a descartar minoria. I per tant, és molt democràtic en el sentit de la tirania de les majories. Va posant per damunt els que estan més votats. Val? I per tant, confon lo quali amb lo quanti. Tercera raó. I al final això porta a els extrems, que són dos vicis, un per excés i l'altre per defecte. Tot el més contrari a la famosa recomanació aristotèlica del terme mig entre dos extrems, que són dos vicis, aquí haurien de fer això i això i això, aquí haurien de fer això i això i això, per aquest motiu, per aquest altre. I això implica el que reivindicava l'altre dia de l'hàbit de la paciència. La societat contemporània no la té. Però no la té i passa això, no? que tenim molta pressa i determinades problemàtiques són molt més complexes per a resoldre-les amb l'acceleració, la simplificació i la polarització que arriba perquè al final s'han de votar sí o no, o un o dos. Però per què? Però per què? Perquè la gent no pot estar mirant-se tanta i t'acostumes amb consentiment a aquest tipus de ritme. I ja és sospitós, eh? Ja és sospitós. Se pot triar o A o B, i per què? Per què no pot haver-hi una mica d'A i una miqueta de B? No, perquè això és molt complicat. No és complicat, és complex, però no necessàriament tan complicat. Jo crec que per aquí ve la polarització, entre altres fenòmens. No entro, però un altre factor és la complexitat dels coneixements que moltes vegades ha de tenir. És a dir, a vegades necessito explicar-te a molts... jo no sóc partidària d'infravalorar la capacitat d'intel·ligència de la ciutadania, però a vegades de dir, s'ha d'explicar amb molt més temps i amb molta més calma.
Sí, jo volia preguntar, en relació als algoritmes, si creus que l'efecte que està, un dels efectes que s'està generant, igual que estaves parlant de la capacitat d'atenció és cada cop menys sostinguda, la capacitat de decisió, és a dir, vist que s'estan prenent tantes decisions per nosaltres, és molt més difícil prendre decisions lliurement, atès el context de, sobretot d'informació que acaba derivant a nosaltres, ens convertint en un funnel, com un funnel que acaba com les dues o tres opcions mínimes en base al passat, ens fa incapaços de decidir o cada cop més incapaços? Menys destres seria. A veure, jo crec que sí. Crec que la falta d'hàbit entorpeix l'òrgan. I per tant, jo no sóc partidària, de fet, la vida no pot ser tan complexa per estar contínuament prenent decisions complexes, no? Tu contestes correus electrònics, en el meu cas, i sé que hi ha alguns que dic sí, no, de seguida ho veig, però altres que les deixo allí i dic, bueno, el divendres contestaré. I sé que el divendres hauré parlat amb aquest, amb aquest, amb aquest, perquè he de prendre una decisió sobre això i vull tenir més coneixements, no? Perquè el que no puc fer és la paràlisi per anàlisi. Val? Perquè aquest és un altre extrem, la paràlisi per anàlisi. Arriba un moment en què diu, bueno, és que el divendres ho haig de prendre perquè no puc. Però sí que és veritat que quan t'acostumes a que altres decideixin per tu, li trobes la gràcia, perquè ara no cal decidir res, ja està decidit, és això o això, ja està, doncs mira, més. Què passa? Que tu vas perdent habilitat conforme vas perdent el prendre decisions. No vas gestionant l'angoixa, que a vegades no és tant. Quan tens una certa habilitat per prendre decisions i saps que és un bon sistema el deliberar-ho, el discernir-ho, el deixar-ho, el sopesar, el preguntar, i tens una sèrie, perquè n'hi ha, de metodologies, no? De dir, quin sap d'aquest tema, doncs vull parlar de tal, de qui puc parlar, tal, qui me coneix, i tu tens una sèrie de, diguem-ne, trets que saps que una bona decisió haurà complert aquests trets. Ho he pensat, he sopesat, he parlat amb aquest altre, no he esquivat això, no he esquivat allò. Vist tot això, crec que aquesta és una bona decisió, per això, per això. Quan tu aquesta angoixa que la pot tenir, la vas gestionant cada vegada millor, li trobes la gràcia. I per tant, no fuges d'estudi quan apareixen unes altres decisions. Però quan tu vas perdent l'hàbit de prendre aquest tipus de decisions i dius, uf, és molt complicat, ja ho decidiré un altre dia, pues, perds l'habilitat i la gràcia. I només te queda l'angoixa. De dir, va, no em facis decidir. No? I jo crec que, efectivament, part de la gràcia d'aquests algoritmes és que ja... A quin restaurant anem? Pues el primer que aparegui en tal. No cal ni discutir ni res d'això. I aquest és un tema menor, no? Però clar... Pues mira, lo echamos a suertes, determinadas decisions, echarles a suertes és molt irresponsable. Ah, jo era sobre el suïcidi de Walter Benjamin. Es consideraria un suïcidi lúcid? A meu pare sí. Perquè no volia viure en el món sí, que tenia... I el de Stefan Zweig, sí. El d'ell... L'altra és la de la senyora que se va suïcidar amb ell. Aquí tinc una altra teoria, però ara no entraré. I descansin en pau, per suposat. Quan tu vius en un món que per tu t'obliga a una vida que és contínuament fugir, en què te supera poder entendre que els nazis estiguin arribant a tot arreu i aquí estem guanyant, estem perdent la guerra i tal, arriba un moment... en què no veus no, la incertesa de quan s'acabarà això, la certesa de que la teva vida serà això, doncs jo ho puc entendre. I crec que tenen millors raons que uns altres de que ja no em ve de gust. No? Amb tots els respectes, no? D'una certa fluixesa existencial, que no és patologia, és... La vida és això, no és la lluita per la vida, però sí lluitar per conquerir-te-la. No? No és la lluita de la supervivència, no és la lluita perquè sigui la teva vida. Està per fer, no? No abdiquis de la tasca. I em sembla que tenim en el món de la filosofia molts suïcidis lúcids.
En el xat tenim quatre preguntes. No sé si vols que les llegi seguides i les respons. Sí, sí. Bueno, no, diguem dos i dos i sí. Vale, dos i dos. La primera és, la Gina explica que s'ha debatut molt sobre l'eutanàsia, però jo trobo dramàticament a faltar un debat sobre l'aplicació de tots els protocols sanitaris per mantenir viva una persona vegetativa, especialment en la sanitat privada. Això quan es regularà? I la Mercè diu que opino que no es pot comparar la igualtat en néixer en el primer i en el tercer món, almenys respecte a la salut, malalties. Vale. Bueno, la segona, efectivament. Efectivament, és molt diferent. La llibertat de la que parlem aquí, més o menys, en un primer món, amb una certa sossec, amb una certa calma, no té res a veure amb el concepte de llibertat d'una persona que té gana. Que hi ha una persona que té una malaltia i li condemna la malaltia perquè no té un hospital que li atendrà en el càncer que li acaben de diagnosticar. No? Evidentment, evidentment. La llibertat sempre és situada. I aquí ve la qüestió. Si hi ha responsabilitat de poder combatre aquestes desigualtats en la llibertat, desigualtats en les oportunitats de ser lliure, podent-ho evitar, no ho fem. Això és reprochable. Te faig la mateixa comparació. Si podem erradicar la pobresa en el segle XXI, tècnicament ho podem fer, perquè tenim capacitat d'alimentar a tothom. La gana, per exemple. Si podem evitar que la gent mori de gana, no ho fem, tenint els mitjans tècnics per fer-ho, avui som molt més responsables perquè hi ha l'opció de no haver-ho fet. Pues el mateix. Avui en dia, podent combatre les estructures en el món que impedeixen que tothom tingui un igual accés a la llibertat, som responsables de que això no passi. I efectivament, jo crec que ara just s'acaba d'aprovar el tema de l'eutanàsia, el suïcidi assistit, i cal desplegar moltíssim tots els protocols i totes les aplicacions. I efectivament caldrà pensar molt com s'entomaran tant en sanitat pública com la privada el manteniment de persones vegetatives permanents, qui podrà decidir per elles, si hi ha un document de muntes anticipades quan encara no estaven comatoses. Efectivament, això s'ha de desenvolupar. Aquí el que és capdalt és garantir la llibertat de les persones i per això és molt, molt recomanable fer plans de decisions anticipades i document de voluntats anticipades perquè el dia que jo no pugui decidir per mi, els que ho hagin de fer sàpiguen representar-me bé. I la Laura comenta, parlant del suïcidi, el plantejament d'intentar fer de la vida quelcom digne i bo, una vida bona, no ens portaria al problema de definir què és una vida bona? Moltes gràcies. I després també afegeix, i pel que fa als algoritmes, què passarà amb les noves generacions que no tenen història abans dels algoritmes? A la primera, li contesto amb una magnífica frase de McIntyre. Una vida bona és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. No està buit de contingut, eh? Una vida bona és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. Hi ha gent que no pot fer la recerca. Està condemnat a la pura supervivència. La recerca de la vida bona és en condicions de llibertat i d'anar recercant. Per tant, Laura no necessàriament m'obliga a definir la vida bona, però sí a unes condicions estructurals de garanties de que la recerca es pot donar. Si tinc gana, no puc fer recerca més que de menjar. I la vida és molt més que menjar. La segona, és molt interessant el que has dit, no? La història és fonamentalment, els anglesos distingeixen entre story i history. I la story és narrativitat. I quan comences a viure en un món dels joves on no ets tu qui narra la història, sinó... recordeu aquella distinció que feia entre actor, autor i narrador? No hi ha... estan fent tot alhora. Estan fent actors, autors i narradors. Estan fent tot alhora i, a més, la narració la fan sempre per una pantalla, no des de la interioritat. Hem de cuidar-los molt d'això. Per tant, hem d'animar a que se desconnectin.
que jo no estic obsessionada en que la gent s'ha de desconnectar. I malauradament no només és joves. No només és joves. Perquè és addictes al mòbil ni en molt. No? Però sí que és veritat que aquesta narrativitat que és la identitat, la identitat és aquesta narrativitat que requereix interioritat, quan no hi ha interioritat i quan la narració és tan exposada, no és una història interior, és de pose o de postureo, com diuen ells, crec que això portarà patologies en la vida bona i en la recerca de la vida bona. I ho estem veient, no? Comporta moltíssima patologia, moltíssim patiment mental, moltíssim patiment mental. No? Bueno, doncs moltíssimes gràcies per la companyia.